La llum. La llum és una forma d'energia que viatja molt ràpid, a gairebé 300.000 km per segon. Gràcies a la llum podem veure tot el que ens envolta. Sense llum seria fosc i no veuríem res. Fonts de llum. Llum natural. És la que trobem a la natura sense que la fabriquem nosaltres. Exemples: el sol, les estrelles, els llampecs, i fins i tot en algunes criatures com les cuques de llum o animals marins que brillen. Llum artificial. És la llum que fabriquem les persones. Exemples: bombetes, làmpades, espelmes, llanternes, pantalles com la televisió, el mòbil o l'ordinador. Quan hi ha llum veiem formes, colors i detalls. Quan no hi ha llum, hi ha foscor i només veiem negre. Els animals nocturns tenen ulls especials per veure amb molt poca llum. La llum blanca, com la del sol, està formada per molts colors barrejats. Això es veu quan plou i surt el sol, que apareix un arc de Sant Martí amb els colors vermell, taronja, groc, verd, blau, indi i violeta. També es pot veure amb un prisma, que separa la llum en diferents colors. Quan la llum xoca amb un objecte, no pot travessar-lo si és opac, i es forma una ombra darrere. Si l'objecte és més a prop de la font de llum, l'ombra és més gran. Les ombres poden ser nítides quan la font de llum és petita o molt llunyana. Difuses quan la font de llum és gran o molt a prop. Els objectes reflecteixen la llum. Aquesta llum arriba als nostres ulls. Els ulls envien la informació al cervell, que interpreta el que veiem, formes, colors, grandària, distància, etc. Propietats de la llum. Viatja en línia recta i en totes direccions. Per això podem veure les ombres o feixos de llum. Exemple, la llum d'una llanterna forma un raig recte. Es reflecteix. La llum pot rebotar en superfícies com miralls, aigua o superfícies brillants. Exemple, en un mirall veiem el nostre reflex. Es refracta. Quan passa d'un material a un altre, la llum pot canviar de direcció. Exemple, un pal dins l'aigua sembla tort perquè la llum canvia de direcció al passar de l'aigua a l'aire. Es pot absorbir. Alguns materials absorbeixen la llum i no la deixen passar. Exemple, la roba negra absorbeix més llum i s'escalfa més al sol. Tipus de materials segons la llum. Opacs. No deixen passar la llum, com per exemple una paret o una taula. Translúcids. Deixen passar només una mica de llum però no es veu clar, exemple, el paper vegetal o el vidre esmerilat. Transparents. Deixen passar tota la llum i veiem clarament a través d'ells, com per exemple en el vidre net o l'aigua clara. Curiositats sobre la llum. El Sol triga uns 8 minuts i 20 segons a enviar la seva llum fins a la Terra. La llum és necessària per a les plantes, que fan la fotosíntesi. Els insectes solen anar cap a la llum perquè la confonen amb la claror natural de la lluna. Hi ha animals marins que fan llum pròpia per caçar o espantar enemics. D'això se'n diu bioluminescència. La llum és una energia molt important perquè ens permet veure, crea ombres i té molts colors. Sense llum, tot seria fosc.